Obrim ara Plana Esportiva i, Albert, ho fem parlant d'un nom propi de l'atletisme. De Marc Tor, que s'ha proclamat campió d'Espanya a la prova dels 3.000 metres en la categoria màster. A la cursa li ha tret 6 segons al segon classificat. Ara Marc Tor, del Club Atlètic Mollet, ja pensa en el campionat del món que disputarà a finals de mes. Aquesta és la medalla que acredita Marc Tort com a campió d'Espanya màster de 3.000 metres llisos. L'atleta molletà ha aconseguit l'or després de signar una marca de 9 minuts i 13 segons, traient 6 segons a la plata i 9 al bronze. Una cursa que el corredor del Club Atlètic Mollet va afrontar sense especulacions, prioritzant la rapidesa per sobre de la tàctica, amb l'objectiu de rebaixar la seva marca. Una estratègia que li va servir per arribar primer a la línia de meta i, a més, signar el rècord de Catalunya. Així tot, el darrer tram de la prova va fer perillar les seves opcions de victòria. Sí que és cert, va haver-hi un moment de la cursa a partir del quilòmetre 2, del quilòmetre 2 al quilòmetre 2 i mig, aquí vaig tindre un punt de, que és normal tirant sol tota la cursa, un punt de que vaig perdre una mica la concentració i em van retallar temps, però bueno, els últims 400 metres vaig tornar a apretar i vaig aconseguir conservar la distància. Aquest campionat, celebrat a Màlaga, ha estat una prova més de l'exigent calendari de Marc Tort, que prèviament havia aconseguit dos campionats de Catalunya, un en el de 1.500 metres llisos i l'altre en els 3.000. Aquestes curses han servit a l'atleta baixvallesà per preparar-se pel gran esdeveniment de la temporada, el Mundial, el qual se celebrarà a Polònia a finals d'aquest mes. Una experiència que afronta amb molta il·lusió. Vaig perquè bueno, m'han dit que és una experiència fantàstica i bueno, vaig sobretot a gaudir-la, a mirar de passar-ho bé. I aniré també, com que hi ha un nivell molt alt, doncs suposo que m'ajudaran a millorar i a rebaixar marques, que és l'objectiu, o intentar passar en sèries fins a, bueno, fins a on arribo. Feia uns anys, Marc Tort no es plantejava competir a aquest nivell i ara lluita per la victòria en cada campionat. Els bons resultats no han aturat a l'atleta del Mollet, que continua els entrenaments amb la vista posada en el Mundial.